Engresca't, una sèrie de Berti Iau. Hòstia! Sala nova! A veure si et quedaràs aquí a viure, 11:35. I aquí amb el rellotge, Cotina Barcelona. Què passa si marco l'11? Títer, vale, això tinc a veure algo en l'hotel. Aquí hi ha un quadre, hi ha una pila. I què marca la pila? No ho sabem. I aquí hi ha una fletxa. Aquí hi ha algo. Aquí hi ha còdecs. No tocar instal·lació elèctrica. He trobat algo. Què podem fer en això, Berti? Això pesa, Això, obrir-ho. Obrir-ho o a col·locar-ho a algun puesto. A veure, mira bé per a quin t'estàs. No t'allunyes molt. Això pesa i et cansaràs. Jo de tu ho penjaria. Allí es pot penjar, no? Ah, aquí! Ah, i ara hem de trobar una clau i unes fletxes. Ah, he trobat pistes. En cas de voler escapar, truca al 555. Vale, ja tens els 3 primers números que hauràs de picar per telèfon. Si te col·lapses, sempre va bé disfressar-te. Esta no et queda massa bé, jo tu me'n ficaria una altra. Aquí pesa algo. Hi ha algo que pesa molt. Sí, les claus, que pesen. Vale. Unes altres claus me faran falta o no? Què és això? Ha sonat. Li pot faltar una clau, Òscar. Pista. Per al joc d'aconseguir el baúl, hauràs d'obrir els calaixos t'ajudaran. Veus alguna similitud entre els calaixos i el candado? Què has d'obrir, Berti? Ah, tal i qual. Veus? El 3 no toquem res i el 4 aquí i aquí. No s'obri. Ho tornem a fer que ho vam anar retirat. L'1 se pot obrir, per tant, lo toquem. Lo 2, estos dos. Lo 3, no toquem res. Lo 4, a l'esquerra. I el 5, a l'esquerra. Per què no s'obri? A lo millor és al revés, Ah, claro. Ah, has de mirar els que estan oberts. Perfecte. Aquí havia anda, Un quadro. Un altre quadro. Jo sí que soc un quadro. A la vista. Què més has trobat, a veure? No sé, això què és? Va, que ja anaves bé. Ah, vale, genial. Bueno, que això és així. Ah! Un susto! I la clauita per allà baix. És una rata, em sortirà. Una rateta. Més enigmes. Són els 3 números aquí del mig. I això ho trobarem... No trobaré aquí, no? Trobo que aquesta lletra és molt xocoteta, l'hauràs de veure en algo que t'ajudi a veure-ho més gran. Aquí, que això és de Sherlock Holmes. Torna a veure una clau? Ah, no. No hi ha res més al calaix? Una lupa! Mira! Ah, doncs aquí que hi ha una rodona. Llavors, ficarem la lupa aquí, ajuntarem els seus números i tenim més números. Que no sé quins. En la sombra. S'ha de fer en la sombra, això. Perquè al revés, què al revés? Oh! Què? O què és, això? Una P, un 9... Jo aquí veig un 5. Aquí veig un 3. Un 7, un 7, un 7! Vale, 5, 3 i 7. 5, 5, 5. I me faltarà una sèrie de 3 números més que haurem de trobar. I això crec que té a veure en això d'aquí, no? És molt similar a lo dels calaixos. Me n'han d'anar abans, però... Aquí els rellotge hem de fer alguna cosa. Pista, és moment de posar una olla al foc. Vale. Tenim una olla i la posarem aquí al foc. I no pensava que cauria alguna d'aquí. Una família una mica curiosa. L'última generació dels germans Villa, al igual que tots els seus antecessors, sempre estaven enredats en els seus invents i creen codis secrets. Quan necessitaven llum per a la lectura, pujaven al pis de dalt amb la seva lent d'augment per a poder veure millor, vale? Este missatge t'ajudarà a posar els quadres en ordre. El mitjà i la petita estaven molt units, tot i que ella, al contrari de la gran, sempre feia tard i li tocava seure al final. Perfecte, ja tens els quadres ben col·locats. Ara, si t'hi fixes bé, podràs arribar a veure els 3 últims dígits que et fan falta pel telèfon.
Prendre una mica de distància t'ajudarà. Vale, wow! 203. Toma! Però tu saps com van estos telèfons? Sí. 5, 3, 7. Maricruz? Hola? No contesta ningú aquí, I les campanes, però no... És el moment de posar el rellotge a hora. Ting, ting, i les 12. Ai, mare. Ja he tocat alguna que no era. Te trasteu. Vale, ja ho tinc, que ho apunto. Vale, és lo número dels puntets que hi ha aquí, combinat, mos donarà la sortida... Ara, mira el conill. Aquí te diu que comença per la C. Al revés, això s'ha de fer al revés. Hòstia! Les estrelles te guiaran el camí. Si et fa falta, t'ho pots apuntar. Socorro! I ara s'ha obert. Si t'està agradant aquest vídeo, no t'oblidis de subscriure't i compartir. És moment de fer la poció. Això d'aquí? Sí, ja sé com es pot dir sabidoria. Los llibres porten sabidoria. A veure això? Pot significar alguna cosa? Unes gotes de... no surt. L'insecte... fulles de frolaria. Ho hem de cuinar i després això ens ho farà obrir. I aquí tenim la clau. Perfecte. On d'este? Aquí no es pot obrir res d'aquí. A l'espectro. Aquí diuen hi haurà ous. Es pot obrir això, no? Aquí hi ha un número. Un quadre. Que no s'hagin de sumar. Un apunto. Hojas de Floraina. Floraina, Frosis, Punquis, la José... Flolaila. No hi ha cap número, però hi ha un símbol, que la resta no està. 25. Vale, ja el tenim fet. 25 més 4, poc per aquí. 25 més 4. Uau, m'està fent tot molt més, l'insecte. Ep! Iepa! Aquí una pista. L'insecte que busqueu té 6 potes, no té cua, prové d'Àsia. No és de la família dels escarabats. S'ubica en una fila senar. Prové d'Àsia. Esmeralda... I este és de la família dels escarabats. Per descarte ha de ser este. Diu que no força. Però claro que diria algo. No es pot obrir això. Que ni cuenta. Una vez. Per què vull aquesta varina? Entra perfecte aquí. Vale. Aquí està la fulla que queda. Gotes de gambosino, insecto. Gotes de gambosino. Heu vist mai un gambosí? Per què no? És un escorpió. És un wolf ace, esencial, ratolescencia, ojos de, efecto pills, Beatles, spider rat, vòmit de troll, gambosino líquid. Però això és un gambosí. Curiós. Hi ha un número, el 35. Per tant, li tenim un número. Hem de sumar. 25 més 4, 29. Li ho sumem a 151. Dona 180 més 35. 215. 215. Serà el número correcte, el 215? Serà el número correcte, el 215? No sóc tan intel·ligent com ho pensava. Sí! Tenim la clau. Allí ves. Això va la clau. No! No me'l puc creure. Uau, que xulo! Uau, aquí hi ha unes claus. Una màscara. Unes altres claus, però quantes claus hi ha aquí? Toma!
Parecía imposible, pero hemos conseguido la pedra mágica. ¿Me la quedo? No. Tornem al puesto. Adeu. I flipeu en l'última sala? Heu de vindre aquí a l'escape room de la ràpida.